Sí, bueno, a mi també m'agradaria començar sumant-me a les paraules tant de la síndica del Grup Parlamentari Popular com de la portaveu de Podem, en este cas, perquè és lamentable, no?, que encara ens tinguem que desdejunar amb aquestes notícies. Un cap de setmana tràgic per a tots els espanyols, i jo crec que bueno, ens hem de sumar aquestes paraules de condolència i també aquestes paraules de reclamant encara més polítiques per acabar realment amb esta violència que es produeix contra les dones, no? Després, en quant a la qüestió que ens porta avui, no? Jo faig una valoració positiva. Des de Compromís fem una valoració positiva, com no podia ser d'una altra manera, però no només ho fem nosaltres, ho fa també la ciutadania. En les enquestes que han estat eixint en els darrers mesos, es parla de moltes coses en aquestes enquestes, es parla de valoracions d'opcions de vot, es parla de moltes altres qüestions, però totes les enquestes tenen una cosa en comú, i és que la valoració del Consell és bona. Valorem molt bé el Consell i valorem molt bé les polítiques que està fent el Consell. Per què? I això passa perquè ara la gent viu millor. La gent viu millor i, per tant, pues valorem molt bé el Consell, però en això nosaltres no ens conformem. També pensem que queda molt per fer. Portem 2 anys de legislatura, però ens queden 2 anys més per a fer moltes coses. Ara tenim un govern que no només no furta, sinó que, a més, tenim un govern que lluita perquè aquells que van furtar, aquells que van cometre casos de corrupció, tornen els diners que van furtar. Ahí tenim l'exemple del cas Blasco, exconseller del Partit Popular. Ara tenim un govern que es planta davant de Montoro i de Madrid quan ens margina, ens insulta amb els pressupostos generals de l'Estat. Tenim un govern també que, sobretot, es centra i posa la prioritat en les persones. I això es demostra en que hem eliminat el copagament, en que hem augmentat les beques, en que hem reduït els impostos per a les classes mitjanes i baixes. Per tant, és un govern que es preocupa per aquells més vulnerables de la societat. I és cert que el govern porta 2 anys, ja porta 2 anys, però altres han estat 20 anys en el govern, i d'ahir tenim exemples de la situació tan lamentable que ens han deixat, no? I un exemple seria, sense anar més lluny, mira, tenint així la senyora Bonig, quan era consellera de Vivenda, n'hi havia 50.000 famílies pendents de cobrar el xec Vivenda, que van estar més de 6 anys sense cobrar aquest xec Vivenda. Durant aquest mandat, damunt se van augmentar, es van donar 6.000 ajudes més fora de pressupost. I ara qui ho està arreglant d'això? El govern del Botànic. El govern del Botànic està destinant recursos que hauria de dedicar a altres coses a pagar les errades del passat d'un govern que va estar més de 20 anys. Ara les persones estes estan cobrant-ho, i això vol dir, i això és perquè el govern del Botànic es preocupa principalment per les persones. Una anècdota, vale? Jo he estudiat enginyeria en organització industrial, després vaig fer un màster, i en el màster va vindre a explicar-nos un directiu d'una de les empreses que treballava durant l'època del Partit Popular construint aquests col·legis, i ens contava que de construir 600 col·legis, res, que el que havien fet era canviar finestres i portes, i això se reconeixia com una inauguració, com un col·legi nou. Per tant, de 600 col·legis, agarrem-nos-ho entre cometes. Això és verdad, i això és mentida, el que estàs dient. Perquè, bueno, això és una evidència, no? Després, i això és abans que jo entrava en política, ja m'he contat en aquestes qüestions. Després, una altra qüestió. 600 col·legis i els que se podien haver construït amb els 1.100 milions de sobrecostos de CIECSA, que per cert estem investigant tant les Corts Valencianes, 1.100 milions d'euros en una empresa que va crear el Partit Popular per a construir col·legis i poder-se enriquir a través d'aquesta empresa, que bueno, s'està investigant i s'està judicialitzant, això ja està per un altre costat. Dependència. De 7.000 persones incloses noves en la dependència. S'està pagant al dia, cobren al dia. I és cert, n'hi ha gent encara en llista d'espera, però és que s'ha produït un efecte crida, perquè clar, abans, quan durant els governs del Partit Popular, en el 2013, no es va gestionar ni es va accelerar cap tipus d'ajuda a la dependència, doncs la gent va dir, per què anem a demanar-la si no ens la van a donar? Ara què passa? Que la gent veu que la cosa funciona, que s'estan pagant al dia, i la gent està demanant-la, s'ha fet un efecte crida, i això és positiu, perquè per a nosaltres és positiu que la gent s'apunti ara a la dependència i que, a més, demanen que se'ls valore i que es posi al dia. I això, a final de legislatura, ja ho hem dit, estarà tot solventat. Residència de la tercera edat. Com té la cara dura, senyora Bonig, de parlar del copagament en la residència de tercera edat com si l'haguem posat nosaltres, és un copagament que vam posar vostres. El govern del Botànic té 67 eventuals. Senyora Bonig, quants eventuals tenia el govern del Partit Popular en el qual vostè formava part? 99. Així n'hi ha una diferència ben clara, però el problema no està en els assessors i en els eventuals que es contraten per a treballar per al servei públic. El problema està en els enxufats que n'hi havia. Jo mateixa vaig denunciar com l'IBAG privatitzava les seues oficines per a contratar els joves de noves generacions.
Què va passar? Que quan vaig fer la denúncia, tots aquests joves de noves generacions que treballaven en les oficines de l'IBAG, que en el seu Twitter posaven secretari de noves generacions de no sé què, secretari de noves generacions de contra la corrupció i no sé quantos. I després, ells mateixos que els vaig denunciar, van eliminar de tots els seus perfils la referència a noves generacions per a continuar treballant en les oficines. Anem a... Jo més que res era contestar un poc també a la companya de Ciudadanos, perquè, a veure, gestió. Vaig a dir-te gestió, coses de gestió. Pagar les ajudes a la vivenda atrasades de la senyora Bonich. 240 milions d'euros si vols, que s'estan pagant, gestió. 4.000 professors més, gestió. Baixen les ràtios, 4.000 professors més, noves aules de FP, etcètera, etcètera, gestió. Dependència que cobren al dia, gestió. Més de 400 valoradors ara, quan abans no n'hi havien apenes valoradors. N'hi hauran ara 400 persones valorant a les persones amb dependència, gestió. Reducció de la llista d'espera, gestió. Copagament, eliminació del copagament, això és gestió. Llibres gratuïts, gestió. 30 obres de col·legis per eliminar els barracons en marxa. Alguns d'ells ja acabats, altres en un pla d'infraestructures. Tots ells, tot això, gestió. Per cert, Consell de Transparència. El Consell de Transparència naix d'una llei del Partit Popular. Sí. El Consell de Transparència té els recursos que la llei del Partit Popular deia que tenia que tindre. I ara el que haurem de fer nosaltres és arreglar la llei per a que el Consell de Transparència pugui tindre recursos, per a que la gent que està en el Consell de Transparència pugui tindre una dignitat per la feina que està fent, perquè estan fent una molt bona feina, tenen que fer front a recursos. I se quejan de això, que dependen i no se les hace caso des de la Conselleria de Transparència. Això, senyora Bonich, naix perquè el Partit Popular va aprovar una llei de transparència que no se creia, on va ficar un Consell de Transparència que no se creia, i que ara estem patint el govern del Botànic. I això és una altra cosa més que ens tocarà arreglar amb gestió. Com també és gestió, haver de fer front a les multes de la Unió Europea per el mal sumar que feien en les seues conselleries, i així em podia tirar hores i hores. El procés de matriculació continua normal. Això, l'únic que afecta als xiquets i les xiquetes valencians i valencianes és que si la suspensió cautelar tira endavant i es fa ferma, el que voldrà dir és que els xiquets i xiquetes que cursen els seus estudis en anglès, en valencià i en castellà, a l'acabar la seva escolarització, no tindran el certificat. Això és el que fa el 2024. Això és el que fa el recurs del Partit Popular. No fa altra cosa. L'únic que fa és anul·lar les certificacions. No, sí, que per a mi és molt greu, perquè els xiquets... No es tornarà com estaven ells, que ningú pot tenir les certificacions, estarà més contents. Però no es tornarà com estaven ells, perquè ara sí que aprendran les llengües, però el que passa és que no certificaran al final. I això és la diferència que n'hi ha realment a mi aquest recurs del Partit Popular. I això és un desastre. És un desastre perquè havien muntat tot un sistema avalat per universitats, per experts, per la Unió Europea i, com ha dit el senyor Mata, pel ministre. El ministre d'Educació tenia l'oportunitat de recórrer el decret de plurilingüisme i no ho va fer. Tenia fins al 10 de maig per a fer-ho i no ho va fer. Això vol dir que el senyor ministre avala el decret de plurilingüisme. Per cert, la senyora Bonich va anar a reunir-se amb el senyor ministre per atacar el decret de plurilingüisme, per cert, però va ser incapaç de treure un minut o dos per a parlar del finançament dels valencians i els valencians. Per què el Prado té 40 i pico milions d'euros i la segona pinacoteca de l'Estat, que és el Sant Piu V, que tenim aquí a València, només té 600.000 euros? Li va demanar vostè al ministre que augmentarà això 600.000 euros? En això de l'educació i això que quan se plena la boca de llibertat, mira, la llibertat existís. El que no existís és la llibertat de que tu digues, jo vull anar a una escola lliure, d'aquestes que s'estilen ara per als xiquets xicotets, una escola lliure que van anar els xiquets i en lloc de tenir unes classes tancades tenen altres coses, i que damunt m'ho paga l'administració. Doncs no, mira, jo tinc un familiar que vol portar la seva filla a l'escola lliure i se ho pagarà ella, en lloc de portar-la a l'escola pública. I se ho pagarà i ho accepta. Però és que és tan pública una com a altra. Però lliure, que això en van per ell. Sí, lliure és una d'aquestes modernes que fan ara, però existeixen i tinc una familiar que vol portar-la i se ho pagarà. No la portarà a la pública, si la portarà a la seva filla a la pública, doncs no s'ho pagaria ella. Però és que és pública la concertada. La concertada és complementària a la pública, segons el que tu has dit. No, el Supremo lo dice. Ha d'estar en els moments en què la pública no puga arribar. No, això és subsidiària. Parlava la senyora Bonich del xantatge lingüístic. Anem a veure, en Múrcia apliquen el xantatge lingüístic? No tienen lengua oficial. Perquè no tenen valencià, no. Entonces el problema està en el valencià. No. Perquè en Múrcia tenen el mateix sistema, els mateixos nivells, tot que el decret del plurilingüisme, però no, en Múrcia, quan no tenen el valencià, no apliquen el xantatge lingüístic. No és una comunitat oficial. En València, quan tinguem el valencià, i molesta a alguns que el valencià s'aprenga... No, ahí sí que no te vaig a... Ahí sí que n'hi ha xantatge lingüístic. Tia, el Partit Popular és el partit del no a todo. El Partit Popular és el no a todo.
No estan vostès a favor del decret de plurilingüisme. No estan vostès a favor de que s'aprenga, de que s'aprenga, que tots els xiquets acaben aprenent les tres llengües, el 100% dels xiquets sapiguen valencià, el 100% dels xiquets aprenguen castellà i el 100% dels xiquets aprenguen anglès. És que no depenen. Què? Perquè els xiquets que no aprenguen les tres llengües, el 100%, vol dir que tindran menys oportunitats en la vida. Qui vol per als seus xiquets que tinguin menys oportunitats en la vida? Jo crec que ningú. I entonces, si això, és aixina, Fran, per què no dices el decret del Partit Popular del 2012? Si no apliquem un decret com el del plurilingüisme, què hem de tornar? Al model del Partit Popular, que només el 30% dominava el valencià i només el 7% dominava l'anglès. Sí que és deberes. Això són dades, igual que tu has donat dades abans, jo també dono dades. Si tenim un model que és un model d'èxit, un model avalat per les universitats, avalat pels experts, torna a dir, avalat per la Unió Europea, avalat pel Ministeri. No, és un model, front a un model que se va demostrar, o no se va arribar a demostrar perquè el Partit Popular no va fer avaluació, que no funcionava. Tots, jo tinc cosins, cosinetes, nebots i nebodetes que van al col·le i en el col·le no donaven anglès o donaven el mateix anglès que donava jo quan era menut. Entonces, això no és un avanç en l'anglès. El que s'està fent ara és treballar per l'anglès. 600 professors se'n van aquest estiu a Anglaterra i a Irlanda a aprendre més anglès. Vindran professors de Nova Zelanda, d'Anglaterra, d'Irlanda com vindran? A donar